Bon dia a tothom i benvinguts a Oposcat. Avui us volem plantejar el següent. Moltes vegades ens pregunten quina és la millor opció per cada un de vosaltres en funció de les vostres circumstàncies personals. Per tant, hem pensat de fer aquest vídeo una miqueta englobant totes les diferents circumstàncies, no?, en les que us podeu trobar i per veure si a priori podeu veure quina és la fórmula que us pot encaixar millor, no? D'entrada, nosaltres, per qui no ens coneixeu, som Oposcat. Només heu d'entrar a la pàgina oposcat.online. Si ens voleu conèixer una miqueta, allò de dir a veure aquests qui són, doncs us recomano o us proposo d'entrar al nostre canal de YouTube, que és aquest enllaç d'aquí, youtube.com/oposcat.online. Aquí veureu un munt de vídeos més llargs, més curts, explicació, resolució de dubtes, temes concrets, exposats, etc., novetats explicades també, de tal manera que us podeu fer la idea de com és el contingut, no? Això el primer de tot. A més, és d'accés absolutament lliure i gratuït perquè el fem per aportar una miqueta el nostre granet de sorra i mirar d'ajudar a complementar a tots els opositors, no? I després, d'altra banda, també us suggereixo que quan estigueu a dins de l'Oposcat online, entrar en aquest enllaç, entrar a les recomanacions, i així podeu veure directament què és el que diu la gent de nosaltres, no? Al final, qui millor que el propi opositor que ha passat per aquesta experiència, qui millor per poder expressar què li ha suposat, no?, passar per Oposcat. Dit això ja d'entrada, deixeu-me que us comenti una miqueta quines són les diferents opcions que nosaltres oferim des d'Oposcat. Tenim l'opció 1, que és la d'un curs, no?, l'opció del curs. Cos superior, cos de gestió, cos d'auxiliars, administratius, administracions locals, etc. Opció 2, els intensius. Opció 3, masterclass, i opció 4, material. Anem a veure una miqueta en què consisteix cada un d'ells. Per una banda tenim el curs. El curs, com teniu aquí en pantalla, és la preparació més completa, té una durada d'1 any i està pensat per qui comença de zero. Tant qui comença de zero com qui vol una preparació estructurada i amb un acompanyament durant tot el procés. Aquí vosaltres teniu l'accés a la plataforma durant 1 any, però el primer de tot que fem és establir un calendari, tenint en compte les circumstàncies concretes que tingueu, i veure com ens en podem sortir perquè d'aquí al dia de l'examen arribeu amb possibilitats d'èxit, que al final pugueu assolir l'objectiu o la fita que estem buscant. Llavors, el primer de tot, un calendari que si s'ha de refer, es refà, però sempre per mirar d'assegurar-nos que el que estem fent servirà per alguna cosa, ens dona opcions. Llavors, dins de la plataforma aquí trobem un munt de coses. Trobeu el material, òbviament, els temes en format de punts, presentacions en PowerPoint, textos, exàmens oficials. Els exàmens oficials els podeu trobar penjats tal qual, classificats per matèries, casos pràctics que també poden ser a desenvolupar o pràctics test, també hi ha preguntes curtes, tota una sèrie d'exercicis i classes de absolutament tots els temes en diferit, fets d'aquest any 2026, perquè puguis estudiar quan vulguis i tantes vegades com ho necessitis. A més, cada 15 dies fem una tutoria grupal d'1 hora amb un màxim de 6 persones, és a dir, en petit comitè, per poder treballar en grups molt reduïts i així resoldre dubtes, comentar preguntes d'examen, relacionar conceptes, aprofundir en els aspectes que més ens costen. I això va bé perquè vosaltres podeu expressar els vostres dubtes i, a banda, us podeu beneficiar dels dubtes dels altres, que a vegades serien coses que, ostres, no m'ho havia plantejat, però molt interessant això, m'ha fet veure una part d'aquesta temàtica que jo no m'havia plantejat, i va molt bé. Ho hem fet ja en diversos cursos i la veritat és que és molt enriquidor. Després, a més, durant tota la preparació tens contacte directe amb la professora a través de WhatsApp i a través del correu electrònic, però sobretot volia destacar el WhatsApp. El WhatsApp està pensat perquè puguis enviar dubtes 24 hores als 7 dies de la setmana, aleshores perquè et puguis treure de sobre el dubte de manera immediata. Si mentre estudies, per tant, et sorgeix un dubte, no has d'esperar la següent tutoria, sinó que ho pots enviar i ho resolem perquè puguis continuar avançant. Ja dic, aquesta és la preparació més completa i és
és la recomanable i és la que us diria que com més aviat millor, perquè realment un any, si el posem és per alguna cosa, vull dir, realment no és fàcil l'oposició, més que res perquè requereix molt de temps que no tenim habitualment. Llavors l'única manera de poder compensar una mica això és començar el més aviat possible i aleshores calendaritzar-ho bé, no? Tenir molt clar el que s'ha de fer setmanalment i és l'única manera, no? Seguint aquest ordre i aquesta com obligació setmanal d'aconseguir aquests objectius. Després tenim una segona opció que és la de l'intensiu. L'intensiu és una preparació que dura uns 4 mesos, més o menys 4 o 5 mesos, s'ofereix quan es publica la convocatòria, però al tanto, està pensat per opositors que ja han preparat aquestes oposicions anteriorment o que per les circumstàncies que sigui ja tenen una base sòlida. En 4 o 5 mesos de classes intensives setmanals no n'hi ha prou per aprovar. Això està pensat doncs, com a plan B, no? Per als que ja tenen una preparació que no hagin de tornar a passar per tot el curs perquè realment no els hi cap. Aquí l'accés és a lo mateix, l'únic que, clar, és més reduït, no? Després tenim les masterclass. Les masterclass també les fem ja quan ja s'acosta l'examen. Són classes individuals em refereixo sobre matèries individuals, o sigui, amb gent, no d'una mano a mano, em refereixo, però de temes, o sigui, que se centren en matèries concretes. Individuals en el sentit que no cal que agafis tot el pack de les masterclass que oferim, sinó que pots agafar una individual o dues o tres o totes o el que vulguis, no? Llavors, això està pensat perquè molts opositors tenen un bon nivell en general, però sempre hi ha aquell bloc, no, que se't fa bola, no, que se t'encalla, que et genera més inseguretat o que vols reforçar d'una manera o d'una altra. Contractació, funció pública, algun tema administratiu o altres matèries específiques especialment complexes, no? Llavors, doncs, s'ofereix aquesta possibilitat, però si tu ja tens, no, la preparació d'una altra banda o perquè t'has preparat pel teu compte o el que sigui, però voldria reforçar temes concrets, llavors aquesta és l'opció. En aquests casos, per tant, si tu creus que no necessites fer un curs complet ni tampoc necessites l'intensiu, sinó aclarir sobre coses concretes, entendre millor conceptes, guanyar confiança, no, en blocs concrets, aquesta és la finalitat a la qual respon la masterclass. I després tenim també l'opció del material. És una opció especialment indicada per persones que prefereixen preparar-se de manera autònoma, al seu ritme i que busquen disposar d'un bon material de suport. Tens accés a la plataforma durant 3 mesos perquè et puguis descarregar tot el material i els textos. Aquí no hi ha classes, no hi ha les classes registrades. En aquesta modalitat, ja ho he posat aquí, no s'inclouen les classes en vídeo, però sí tots els continguts necessaris perquè puguis estudiar amb una base sòlida. I d'altra banda, sí que tens accés a vídeos a través del YouTube, del canal YouTube. Què tenen en comú totes les opcions? Doncs, per una banda, el tema de les novetats. La normativa va canviant, van apareixent modificacions, noves instruccions, nous criteris interpretatius. Llavors, nosaltres com ho fem? Doncs anem publicant totes les novetats. Cada dia es revisa BOEs, DOCs, cada dimecres es revisa els acords de govern, o sigui, es mira tota la normativa. I llavors, si surt una novetat, es publica aquell mateix dia. Llavors, tots vosaltres sigueu en modalitat, és a dir, fins que no us doneu de baixa, tothom rep un avís, mira que s'ha publicat aquesta novetat i llavors, per tant, esteu al cas de totes les novetats fins que digueu prou, perquè és d'accés obert. Llavors, s'envia directament a l'opositor i ho teniu disponible a la plataforma perquè ho podeu accedir sempre que ho necessiteu. Per tant, el tema de novetats, també, per exemple, pels que compreu material que dius, ostres, però i com sabré que estic actualitzant? No pateixis perquè rebràs un correu cada vegada que hi hagi una novetat. I després, d'altra banda, també teniu el suport a través del canal YouTube. Al canal YouTube teniu diferents apartats. Hi ha un apartat que es diu Preguntes freqüents, per exemple, on allà responem en vídeos curts de 5-10 minuts qüestions puntuals que ens solen preguntar molt sovint, per aclarir quines són les edats que s'han de tenir en compte, per exemple, no les edats mínimes que surten en tot el temari. Quins són els terminis de no sé què, quina diferència hi ha entre el dret a la reserva i el dret al reingrés, no sé, 1000 coses, no? Llavors, aquest suport, també hi ha vídeos llargs, però els que compreu el curs o l'intensiu ja teniu els vostres propis vídeos, per tant no us fan falta els vídeos llargs, però també n'hi ha, han obert alguns vídeos llargs, però sobretot hi ha molt de vídeo curt en aquest sentit, d'ajudar com a suport per l'estudi.
Bé, aquestes són les opcions que tenim, que en un principi, i bueno, sempre estem oberts a suggeriments, això és el que hem anat recollint a mesura doncs, que ha anat passant el temps, no? que portem fent aquesta tasca i doncs, d'anar adaptant a les necessitats de cada un. Si tens dubtes, doncs no dubtis en contactar amb nosaltres. Aquest és el nostre canal, com us deia, o la nostra pàgina web, opostcat.online, i només entrar-hi veureu aquí l'accés al correu electrònic o bé al WhatsApp. I de passo jo us he posat aquí també teniu l'accés al canal YouTube per si el voleu anar a mirar. Com us deia, per estar més tranquils, perquè a vegades, clar, hi ha molta oferta i dius, bueno, jo no sé si m'agradarà, si m'encaixarà o no, doncs de veritat, aneu al canal YouTube, allà veureu el tarannà, la manera d'explicar, i després si entreu a l'apartat de recomanacions d'opostcat.online, doncs allà també veureu què opina la gent de nosaltres, que això també és bo de saber, no? Això no tant com perquè de dir, bueno, clar, tots diuen que molt bé, per això està penjat, vale? No et dic que no, però sobretot hi ha coses que tothom coincideix, no? Doncs l'empatia, la proximitat, el mirar d'encaixar amb les vostres circumstàncies concretes, que creiem que és el gran valor afegit que nosaltres us aportem. O sigui, diríem, doncs és obligació de qualsevol acadèmia doncs, tenir el material perfectament actualitzat, a l'ordre del dia, i etc. No? Això no, tenir testos, tenir, bueno, tot això ho hem de tenir tots, però nosaltres tenim aquest valor afegit d'escoltar molt, aprendre també conjuntament amb vosaltres i mirar d'oferir el que realment necessiteu, perquè ens agrada la nostra feina i ens agrada molt sentir ara, no? Quan han acabat l'examen, de dir, ostres, i aprovat, no? Això és la major recompensa i per tant lluitem juntament al costat de vosaltres per aconseguir-ho. Doncs res més per part meva, només agrair-vos la vostra presència virtual. Moltes gràcies per la vostra atenció i, doncs, com sempre dic, estem a la vostra disposició per qualsevol cosa, però sigui com sigui, a tope.